Alexia Putellas és una futbolista catalana que juga a la Reventera. És un futbolista i empresari català. Ricky Rubio és un jugador de bàsquet català que forma Marc Capilla Llop, fou una fotògrafa. Vigas Luna va ser un director i Ventura Pons i Sala. Carme un director de Joan Roca i Fontanet. Sergi Aro. Ferran Adrià. Isabel Cuixet. Isaac i la Costa. Àlex Maru. Montserrat Cavaller. Àlex Bull. Carlos Cuevas. Jordi Evo. Ivonia Petrón. Germà Isabel Macià. Nou de cada 10 redactors de Viquipèdia són homes. Menys d'un 20% de biografies en català són de dones. Trenca amb la bretxa de gènere. Edita la Viquipèdia.